Tira, hi ha llum, el sol sobre el terrat de les nostres cases i, si no m'enganyen els meus comptes, avui fa exactament 100 dies que el de Finestrat va estar investit com a president encarregat i es va seure al cadiral gran de la Generalitat i durant aquest temps ha estrenat més corbates i més vestits que en tota la seva vida com a escuder del parroquià del Ventorro, al que encara continua enganxat. Durant aquests 100 dies no ha tingut temps de rebre cap associació de les víctimes de la barrancada i de la riuada, malgrat que el seu discurs en què acceptava ser el president encarregat va anunciar que ho faria. No hi ha cap mena de dubte que li ha interessat més anar de bureo i de visites institucionals que escoltar el patiment d'aquesta gent que encara malda per eixir del fangar emocional en què viuen. No ho oblidem, volem votar.